Hola, bona tarda, hola a tots, com esteu? El món està mogut, això ja fa temps que ho està. I aquesta setmana, déu-n'hi-do les coses que han passat. Als Estats Units, per exemple, Barack Obama no tindrà ni un minut de descans ara que tornarà a ser president dels Estats Units, perquè haurà d'enfrontar-se a una situació econòmica que podria arrossegar el món. Es diu el precipici fiscal. Què vol dir això? De seguida ho sabrem. A Europa ens diuen que tenim crisi encara per anys. I a Catalunya avui comença una campanya electoral que pot donar embranzida al procés per crear un estat català. Un estat que diuen alguns que quedaria fora d'Europa i sense poder pagar, per exemple, les pensions. És el moment d'aclarir conceptes i això ho farem avui amb el nostre economista de capçalera, el Xavier Sala i Martín. Bona tarda, Xavier. Bona tarda, Tian. Bona tarda. Ja sabeu que el Xavier viu a cavall entre Nova York i Catalunya. Els últims temps ha estat a Nova York i allà, per exemple, ha viscut el pas del Sandy, aquest huracà que ha provocat una autèntica catàstrofe a la costa est dels Estats Units i del qual hem vist imatges impressionants, com per exemple aquesta portada del New York Magazine en què es veu la meitat de l'illa de Manhattan completament a les fosques, que devia ser impressionant, Xavier, estar a la ciutat i una ciutat com Nova York col·lapsada, no? Sí. Era impressionant el silenci que se sentia. Jo, afortunadament, estava a la part que hi ha llum. a la meitat lluminosa, perquè jo estic a la part nord de la illa, però la part sud no només es van quedar sense llum, sinó que es van inundar perquè van tenir la mala sort que va arribar l'huracà just el dia de lluna plena i just el dia a l'hora de la marea alta. I tot combinat va fer que l'aigua del mar pugés, em sembla que pugés fins a 4 metres, i clar, tota la part baixa de la ciutat, la que està més a la vora del mar, va quedar inundada. Ara està tot normalitzat? Ja funciona tot? Jo ja fa 4 dies que he marxat, però em sembla que ja començava a estar la cosa bé, però avui ha començat la neu. Avui ha començat una gran tormenta de neu i, clar, la gent que està sense casa i a sobre amb aquesta nevada, doncs no passa bé. La gent que conec, familiars i amics, i alguns amics que coneixeu vosaltres i coneix tothom que estan per allà, avui, aquest migdia, de moment estan bé. Estem més tranquils, doncs. Tot i que sembla que... Aquestes són imatges de la nevada d'avui a Nova York. No, això són inundacions. Això és inundacions. Després veurem alguna imatge de la nevada. Els Estats Units han estat notícia pel pas del Sandy, però aquesta setmana per les eleccions. Després en parlarem d'aquests reptes que afronta aquesta nova presidència d'Obama. Però ara centrem-nos a Catalunya, perquè avui aquí comença una campanya electoral que, en funció de com quedi el Parlament, pot ser un pas més cap a la construcció d'un estat català. I ja veus que diuen això, que Catalunya quedaria aïllada del món, que no formaria part de la Unió Europea, que s'aixecarien fronteres, que s'haurien de posar aranzels, fins i tot que no es podrien pagar les pensions. Volem aclarir conceptes avui amb el Xavier i, per començar, aquesta afirmació que hem sentit molt sovint, que és que en cas que Catalunya fos independent, quedaria fora de la Unió Europea. Tu dius que no? Jo dic que no, diguin el que diguin les lleis. A veure, d'entrada, les lleis no diuen res. Els precedents històrics no diuen res, perquè no n'hi ha cap. Les lleis no diuen què passa si tu ets europeu i marxes. El que diuen és que si tu no ets europeu i vols entrar, llavors hi ha un procés. Però, clar, els ciutadans que ja són europeus, els que ja tenim la ciutadania europea, les empreses que estan aquí i que gaudeixen d'uns drets per poder comerciar, per poder vendre a tota Europa, les grans multinacionals alemanyes que han pagat milions per estar aquí i que, per tant, ja tenen un entorn legal, els ciutadans que ara ja han gaudit de la llibertat de poder anar a qualsevol lloc de l'espai Schengen, poder demanar prestat a qualsevol banc d'Europa perquè hi ha llibertat de moviments de capitals, tot això, tots aquests drets, a mi, que Europa de sobte te'ls tregui, simplement perquè Espanya li ha agafat una rebequeria de dir és que us vamos a vetar, a mi no em sembla que lògic, perquè Europa, precisament, s'ha volgut sempre destacar, tot aquest projecte s'ha fet per defensar la democràcia i la llibertat de la gent. I, per tant, que ara de sobte tot això canviï i amb una sèrie de ciutadans els hi treguin els drets, em sembla que no seria normal. No seria normal, però la veritat és que jo confesso que no sé què diuen les lleis, més els tractats internacionals, tot aquí ara tothom està traient
trossos de legislació que indiquen una cosa o una altra, a mi em dóna la impressió que, com que no hi ha precedent i no està escrit enlloc, ningú no en té ni idea i que, per tant, és una cosa política, és una cosa que s'haurà de negociar, és una cosa que s'hauran de seure a la taula els representants catalans, els representants espanyols, els representants europeus i, entre tots, negociar. I, per tant, jo tot això m'ho miro des del punt de vista polític, des d'aquest punt de vista de negociació. Què és el que defensarà cadascú al moment en el que es vegin abocats? Això no vol dir que ara els espanyols no tinguin tots els incentius del món a dir que hi haurà catàstrofes i que tot serà... Perquè ells el que no volen és que votem. Ells tenen pànic que votem. I com que no volen que votem, ens volen acollonir per dir no voteu, perquè si voteu i us equivoqueu, mireu tot el desastre que us passarà. Jo, des del meu punt de vista, crec que no hauríem de renunciar, no com a catalans, com a ciutadans del planeta Terra, no hauríem de renunciar al dret a votar. Perquè si us hi fixeu, ara mateix, les normes establertes en el planeta Terra diuen que si tu assoleixes la independència a través d'una guerra, en 4 dies estàs a l'ONU. Tots els països que s'han independitzat al segle XX a través d'unes guerres estan a l'ONU. Hem acceptat. I, en canvi, no acceptem que algú que ho vol fer amb vots, que ho vol fer de manera pacífica, que ho vol fer d'una manera democràtica. Aquests no l'acceptarem el resultat? Això és el missatge que volem donar al segle XXI? A mi, com a ciutadà del planeta Terra, això em sembla vergonyós. I els catalans no demanem altra cosa que votar. Tan complicat és votar. Votar? Votem? Quina por hi ha a votar? No val a dir és que el llibre està per sobre de la gent. Democràcia vol dir el govern del poble. Govern del poble, no el govern d'un llibre. Això és la llei xària. La llei xària sí que és un llibre, hi ha un llibre, que és un llibre religiós, i llavors hi ha uns senyors que interpreten el llibre amb les seves barbes. Això passa en alguns països. Però en el nostre país hem de deixar que els intèrprets d'un llibre sagrat estiguin per sobre del que diu la ciutadania. A mi, com a ciutadà del planeta Terra, insisteixo, no com a català, que avui dia puguem escollir qui ens mana, puguem escollir les lleis, puguem escollir els pressupostos de l'Estat, puguem escollir tot, però que a l'hora de parlar de fronteres se'ns digui no, això no s'escull, això va a hòsties, això a mi, com a ciutadà del planeta Terra, em fa vergonya. Respecte al tema de la Unió Europea, tu teoritzes una cosa que es diu l'equilibri de Nash, per intentar entendre que a Espanya no li convindria oposar-se a que Espanya continués a la Unió Europea. Hi ha una pel·lícula... Que Catalunya formés part de la Unió Europea. Hi ha una pel·lícula, que és aquesta que veureu ara, que és una ment meravellosa, A Beautiful Mind, de Russell Crowe. La clau no és Russell Crowe, concretament. La clau és el personatge real en què s'inspira la pel·lícula, que és el matemàtic i Nobel d'Economia del 1994, John Forbes Nash, que és el pare d'aquesta teoria de l'equilibri de Nash. Aquest equilibri de Nash, què diu, Xavier? Bé, l'equilibri de Nash hi ha tota una branca de l'economia i de la matemàtica que estudia com interacciona la gent quan no té gaire voluntat de cooperar, que seria el cas en el que estem ara. Els espanyols i els catalans no sembla que es vulguin posar d'acord, si no et vols posar d'acord, però encara que no ens vulguem posar d'acord hem d'interaccionar. Quan hi ha una empresa A i una empresa B que no es volen posar d'acord, però els dos han de vendre al mercat, doncs com tendeixen a interaccionar? Hi ha una escena molt maca en aquesta pel·lícula, que és quan ell arriba al bar amb els seus amics i veuen, hi havia 4 amics i 4 noies, i llavors ell de seguida veu quina hauria de ser l'assignació de nois i noies. Quan veu que el noi més guapo agafarà la noia guapa, i llavors ell diu jo no sóc el més guapo, sóc el tercer, per tant jo ja directament vaig cap a la noia número 3, perquè jo ja sé que la noia guapa no m'agafarà a mi. Doncs en aquest tipus de situacions hi ha tot un cos teòric, que es diu la teoria dels jocs, i que, per cert, un dels màxims exponents mundials d'aquesta teoria de jocs és el conseller d'Economia, l'Andreu Mas-Colell, és un dels grans savis mundials d'aquest tema, però hi ha una solució que és que, encara que jo no estigui en el millor dels mons, el que més m'interessaria a mi, diguem, aquest equilibri, quan arribem a aquest equilibri, no m'interessa canviar-lo. Ja sé que no és el meu millor món, però, donada les circumstàncies en les que estem ara, doncs jo ja no, diguem, cooperaré amb tu, encara que en realitat no m'interessi cooperar amb tu. Perquè m'interessa.
Encara que jo t'ho digui, a mi m'interessa cooperar amb tu. Perquè m'interessa a mi. Com que jo, en els meus propis interessos, si faig una altra cosa que no és aquesta, sortiré perjudicat. I, per tant, encara que no vulgui ajudar-te, acabaré Posem uns exemples. I tenim uns exemples pràctics d'això. Deixeu-me que us posi un exemple pràctic, que és això de la Unió Europea. Els espanyols diuen, no només diuen és que quedareu fora d'Europa, sinó que diran, com que estareu fora d'Europa, haureu de tornar a demanar l'entrada, i com passa sempre, quan un demana l'entrada, els 27 països que ja són membres, tots tenen dret de veto, tots tenen dret a dir jo no vull que aquest entri. I llavors ells ens amenacen dient nosaltres us vetarem per sempre més i per tant sempre estareu fora d'Europa i arribareu a l'edat de pedra perquè jo us veto i mai més sereu. I a més, si sou fora d'Europa, com passa amb els països que no estan fora d'Europa, s'erigiran unes fronteres, cada vegada que passin els ciutadans per aquesta frontera, doncs hauran de, com passava abans, quan anàvem a França, que hi havia uns senyors que havies d'ensenyar el passaport, que cada vegada que volies vendre, doncs havies de pagar un 15% d'aranzels, és a dir, sortia caríssim, i llavors ells diuen, amenacen, si marxeu, nosaltres us obligarem a que estigueu fora d'Europa i pagueu aquests aranzels i posarem aquestes fronteres, etc. Si recordem que el que diuen els que defensen Catalunya quedaria fora és que hi hauria una frontera a tota la part de França i la part de Catalunya amb Espanya. Aquesta seria la frontera que quedaria. Aquesta seria la frontera que posarien ells, perquè els catalans fins ara han dit que no, que ells, els catalans el que volen és ser part d'Europa, volem ser part de la Unió Europea, no volem que hi hagi cap frontera, però ells amenacen, no, nosaltres posarem la frontera perquè nosaltres esperem que no pugueu entrar a Europa. I com que no estareu a Europa, automàticament es crearà la frontera. I com que nosaltres posarem veto, nosaltres impedirem que tireu la frontera a terra. Jo crec que això no és creïble. Com a estratègia de negociació està molt bé que ens intentin acollonir, però clar, nosaltres a l'hora de negociar hem de pensar, molt bé, què passaria si realment posem aquestes barreres? I aleshores ens hem d'adonar que la major part del comerç internacional d'Espanya amb la resta del món es fa per carretera i per tren. Una part important també es fa per mar, però el principal és carreteres i trens. I aleshores el que jo m'agradaria que tothom veiés és el mapa de carreteres. Exactament quines són les carreteres, les principals carreteres, les principals autopistes d'Espanya. Autopistes a Espanya ara mateix. I aleshores el que m'agradaria és que això ho sap tothom, això els espanyols també ho saben, i quan els espanyols vegin aquest mapa diran, bueno, si realment posem una frontera aquí, posem una frontera, una barrera, amb uns policies que no deixin passar o que obstaculitzin el pas, i cada vegada que algú passi per aquí hagi de pagar uns aranzels, i cada vegada que algú passi per aquí hagi de tornar a pagar uns aranzels, aleshores preguntem-nos qui és el més perjudicat de posar aquestes barreres? Fixeu-vos que si els espanyols realment posen aquestes barreres, tota aquesta gent que vol vendre coses, tota la gent de la Huerta de Múrcia, tots els valencians, tots aquests, tots haurien d'anar a Irún. Perquè, òbviament, aquí seria massa car, perquè ells mateixos han posat una frontera. I clar, si la pregunta és, això quants calés els hi costarà? Això els hi sortirà caríssim. Perquè aquí, òbviament, per aquí no podran passar totes les mercaderies, o es crearan uns col·lapses brutals, i per tant és el propi interès de l'estat espanyol. Aquí ve la teoria aquesta de Naix. En el conflicte miraran què els hi pot interessar. Un cop s'estableix el conflicte i un cop decideixen els catalans, si els catalans decideixen lliurement marxar, aleshores ells canviaran d'opinió. Ells diran, bueno, va, hagamos las paces. No nos allò del metge, allò del dentista, no? No ens farem mal. No ens fem mal, no ens fem mal, perquè clar, si ens fem mal, diguem, és veritat que vosaltres quan vulgueu vendre a Espanya us posarem una frontera, però clar, és que nosaltres per poder anar a Europa haurem de passar per les vostres autopistes i haurem de patir totes aquestes conseqüències que ells mateixos diuen que ens volen imposar. I per tant, a mi tota aquesta teoria, aquestes amenaces, que us dejaremos fuera, per més que ara cridin, ja sé que ara criden molt, i surten ministres, i surten representants de partits, i surten senyors europeus, i tots amb unes amenaces, i tots criden molt, però jo a la gent de Catalunya els diria tranquils, deixeu-los que cridin, perquè el dia que s'hagi de negociar de veritat no els interessarà pas. Totes aquestes amenaces són simplement per acollonir-los. A l'hora de la veritat no les implementaran. Es podria argumentar, que fixeu-vos que per aquí
per aquí... Ah, fer un túnel. S'acaba l'autopista aquesta i diu, hosti, i per què no la continuem? La continuem i llavors anem pel mig i ja està, i ens saltem Catalunya. Podem ampliar aquest mapa cap a la frontera francesa, que és aquí, aquí veiem. Aquesta seria l'ampliació que podríem fer, aquesta del mig. Això és el mateix tros, això és Aragó, això és Catalunya, això és Aragó. Llavors diuen, escolta, ampliem aquesta línia d'aquí. Això és el que ells anomenen l'eje central. En contraposició a l'eje mediterrani, que és totes les mercaderies que passen per aquí, ells volen ampliar aquí. I recordeu que ja no fa masses mesos el govern espanyol ha decidit que no volen invertir aquí, sinó que volen posar els diners aquí, malgrat que Europa els està dient no, els subsidis europeus són perquè vingueu i feu una xarxa ferroviària aquí. Ells diuen no, fem això d'aquí. Segurament ells, el seu interès en fer aquesta xarxa del mig és per això, perquè així nosaltres perdríem poder de negociació. El problema que té Rajoy és què passa un cop arriben a la frontera. Un cop arriben a la frontera està a França. Aleshores mirem el mapa de carreteres francès. Ampliem-lo, si cas, que ho veurem una mica més bé. Frontera, això és d'Espanya, això és Espanya, això és França. Per tant, un cop ampliem la frontera, van a parar aquí. Estan aquí. I fixeu-vos que no hi ha autopista. Un cop arribin a França, què fotran amb les mercaderies? Encara que vagin fins a la frontera per Aragó, França hauria de fer també una carretera. Aleshores, haurien de fer ells un eix central, després haurien d'anar a França i obligar-los amb ells a fer un altre eix central, perquè si no, no van enlloc. Estaran al mig dels Pirineus, amb tota una muntanya de mercaderies, sense poder-les vendre. Per tant, conclusió, fixeu-vos que jo no estic dient que els catalans hem de boicotejar productes espanyols, que no els hem de deixar entrar. No, són ells els que volen boicotejar. I si ells fan això, si ells erigeixen la frontera, si ells posen aquestes barreres aranzelàries, ens fan pagar més per comerciar, els primers perjudicats seran ells. I per tant, jo no estic dient, insisteixo, que ningú boicotegi ningú. Nosaltres som pacífics, nosaltres no boicotegem. Nosaltres el que diem és no ens creiem aquestes amenaces, perquè no colen. Tu estàs dient que segons l'equilibri de Naix, dos personatges enfrontats, o dos ens enfrontats, tots dos voldran treure el màxim rendiment. I el màxim rendiment per Espanya és que Catalunya continua a la Unió Europea. Per cert, hem vist les autopistes, però també tenim el mapa de França, també l'enllaç amb França. Ho dic perquè també s'ha parlat de l'eix central de ferrocarrils, però també veurem... No, aquí línies de tren. Aquí el següent mapa és els trens. Hem dit que no tenim, que per carretera no hi ha manera de vendre, doncs podrien dir ells, no vendrem per carretera perquè no podem entrar a França i un cop entrem a França tampoc hi ha autopista, ho farem per tren. Mirem el mapa de trens i veieu que passa exactament el mateix. Per vendre a Europa han de passar per Catalunya. Per tant, ja se'n cuidaran ells ben bé de no posar una barrera aquí, perquè el que us sortirà pringant més si posen la barrera són ells mateixos. I per tant, a l'hora de negociar, insisteixo, a l'hora de negociar, per més que ara cridin, per més que ara ens insultin, per més que ara amenacin, el dia de la veritat, a l'hora de la veritat, ells mateixos diran seamos amigos, os dejaremos entrar en Europa, si és que no entrem de manera automàtica, perquè, com ja he dit abans, a mi em sona estrany que Europa tregui uns drets a uns ciutadans que ja són europeus. D'acord, doncs això és per explicar si continuem o no a la Unió Europea. Ara anem a explicar una altra de les coses que es diuen, una altra d'aquestes amenaces, que és no es podran pagar les pensions. Si en cas que Catalunya sigui independent, les pensions, doncs aquí no es cobrarien, cosa que posa molt nerviós, evidentment, a molta gent. Per això hem preparat aquesta taula amb aquestes figuretes perquè d'una manera gràfica i clara ens expliquis si Catalunya podria o no continuar pagant les pensions en cas que fos independent. A veure, aquí també hi ha un moviment de gent que amenaça, sobretot amenaça els avis que tenen por de que no podran cobrar les pensions. Òbviament, els avis l'única manera que tenen de guanyar diners avui dia, ara que ja no treballen, és la pensió, i aleshores se'ls ha amenaçat, concretament hi ha una política aquí a Catalunya que ha cridat molt en aquest sentit, intentant acollonir els avis de que os quedaréis sin pensiones, i amb la idea de que el govern espanyol, diguem, no pagarà les pensions als avis catalans. Com si cada avi s'hagués fet el seu raconet. Exacte. La idea que ens volen fer vendre és que els joves catalans paguen, o els avis catalans, quan eren joves, van pagar unes contribucions que estan en una caixa, en un fons que té el govern espanyol, i el govern espanyol amenaça i diu, escolta'm, si marxeu d'Espanya, aquesta caixa me la quedo jo. I els abuelitos catalanes no cobraran. El problema de la Caixa és que
que està buida, no hi ha res a la caixa. I per què no hi ha res a la caixa? Perquè el sistema de pensions que tenim no consisteix en què els joves, aquí hem posat 17 joves, representants de 17 comunitats autònomes, i aquí tenim 17 avis, representant els avis de les 17 comunitats autònomes. La gent que amenaça amb això de les pensions, el que es pensa és que els joves agafen els diners, es posen a la caixa, aquests serien els joves catalans, aquests serien els joves de València, aquests serien els joves de Madrid, etc., els de les 17 comunitats. El govern es queda això durant 30 anys, i quan aquests que ara són joves passen a ser avis, doncs els hi tornarem. Els hi tornarem els diners i així és com funciona el sistema de pensions. Això és el que diuen. Però això no és com funciona el sistema de pensions. Això seria un sistema de pensions que es diu de capitalització. Hi ha països com Xile que funciona així. A Espanya no funciona així. A Espanya no hi ha caixa. No hi ha caixa. Tira la caixa. No, home, deixem a terra, perquè si ho tirem ara farem un soroll. No hi ha caixa. El sistema que hi ha a Espanya és el que s'anomena sistema de repartiment. És a dir, que el jove català agafa els diners i se li donen automàticament a l'avi. El jove madrileny, el jove balear, el jove valencià, cada jove dona els diners a un avi. Aquí hem posat 2 bitllets de 500, és a dir, uns 1.000 euros al mes. Els avis avui dia, els avis espanyols, més o menys cobren 1.000 al mes. Per què cobren 1.000 al mes? Perquè el govern té una caixa i els hi dona? No, cobra 1.000 al mes perquè hi ha joves que paguen les cotitzacions a la Seguretat Social i la Seguretat Social els agafa i els hi dona. No hi ha caixa, no hi ha diners en una caixa que puguin amenaçar en dir que si marxeu no us els donarem. Per tant, això és com funciona el sistema espanyol avui dia. Ara pensem què passaria si Catalunya s'independentitza. És a dir, que els 16 joves d'aquí segueixen sent espanyols, però aquests d'aquí passen a ser independents i aquests avis també passen a ser independents. Ara estan aquí en un país separat. Canviarien les pensions d'aquests avis d'aquí? En principi no. Els avis espanyols, què els hi passaria? Doncs que els joves espanyols seguirien donant els diners als avis espanyols, tal com passava fins ara, i en els joves i els avis catalans, què els hi passaria? Doncs el mateix, que agafarien els diners dels joves catalans i els donarien als avis catalans. I les pensions estarien exactament igual. Per tant, que ningú vingui a amenaçar aquí de que si os marcháis nos vamos a quedar las pensiones y vuestros abuelitos no cobrarán, perquè és mentida. La garantia de que els avis cobraran les pensions no la dona el govern, no la dona la Caixa. La dona que hi hagi joves que treballin. La donen els joves. I com que a Catalunya hi hauria joves, igual que tant si es queda a Espanya com si se'n va, el número de joves serà el mateix. Per tant, que ningú vingui amb amenaces burdes per intentar enganyar els avis. El sistema de pensions actual és independent del que decideixi el govern d'Espanya. I, per tant, que no cridin i que no amenacin, perquè totes aquestes amenaces són mentida. I a partir d'aquí, un cop hem vist que és mentida, tinguem un debat serè que permeti als avis decidir si volen ser espanyols o no volen ser espanyols. Insisteixo, estem al segle XXI. La gent ha de poder votar el seu futur, però ha de poder votar ben informat, no amb senyores que xisclen i amenacen i diuen mentides, perquè en el moment que tu entens com funciona la Seguretat Social, tu veus que estan dient mentides. Molt bé, està molt clar. Molt bé, perfecte. Aplaudiment, no, professor? Anem a la taula. Val, ja hem solucionat dues qüestions, que és la psicotonia amb la Unió Europea, les pensions. Ara volem parlar del que passa a Estats Units. Abans hem dit que Obama ha guanyat les eleccions, però resulta que hem escoltat els últims dies que té un gran repte econòmic per davant que, si no l'aconsegueix, podria acabar condicionant a tot el món, també a nosaltres. I aquest repte es diu el precipici fiscal, que té un nom que ja es veu que no és gaire... Que no va bé. Que no va bé. Un precipici fiscal. Què vol dir això que Obama ha d'afrontar el precipici fiscal? Què és això? Bé, per explicar el que és el precipici fiscal ens hem de remuntar 200 anys. Caram. 200 anys. Quan els Estats Units van fer la seva Constitució, van estipular que dins de l'Estat, de les estructures de l'Estat, l'únic òrgan que podia demanar prestat era el Congrés. No el govern? No el govern, sinó el Congrés. Llavors, quan el govern vol gastar,
vol gastar més del que ingressa, és a dir, quan el govern vol demanar prestat, ha d'anar al Congrés a demanar permís. El Congrés ha de donar permís, clar. El Congrés ha de demanar permís. I això està a la Constitució. I sempre que el govern nord-americà vulgui demanar prestat, vulgui tenir dèficit, ha de... Aquí no passa. Aquí el govern de Rajoy vol endeutar-se i s'endeuta sense haver de passar per ningú i demanar explicacions a ningú. No ho sé. No, és que quan dius aquí i després parles del Rajoy... Home, sí, val. Doncs allà. Anem als Estats Units, Deixem-ho, sí, tira. Molt bé. Concretament, fins a l'any 1917, cada vegada que el govern americà volia demanar prestat, doncs, cada vegada que volia fer un préstec, cada vegada que volia comprar alguna cosa, havia de demanar permís per cada cosa. I llavors van dir, hosti, això és massa complicat, sobretot a l'any 17, perquè recordeu, l'any 17 ja hi havia la Primera Guerra Mundial, i diu, hosti, això de comprar bombes, tantes bombes, doncs, escolta, hem de pagar masses factures, massa vegada demanar permisos al Congrés, escolta, per què no fem un PAC? I s'estableix el que s'anomena el sostre del deute. El sostre del deute els diu, escolta'm, vosaltres podeu gastar 1.000 milions de dòlars, fins que no arribeu a 1.000 milions de dòlars no cal que demaneu permís. Ara, a partir dels 1.000 milions de dòlars, cada dòlar heu de demanar permís, s'ha d'aprovar. I, clar, el govern nord-americà, des de l'any 1917 fins ara, doncs ha tingut deutes i deutes i deutes i deutes, el deute ha anat pujant, i el que ha anat passant és que cada any, més o menys, cada any, cada 2 anys, doncs el Congrés aprovava un nou sostre del deute. Primer permetia gastar 14.000 milions, 15.000 milions, 30.000 milions, 1 bilió, 2 bilions, i arribem a l'època de l'Obama. En el moment que entra l'Obama, el Bush tenia un dèficit més o menys de 400 bilions de dòlars, que era molt, però arriba el primer any de l'Obama i el triplica. No 400... En un any? En un any. No 400, sinó 1.200. I el segon any, una altra vegada 1.200. I el tercer any, una altra vegada 1.200. I ens plantem a l'any 2010... Tenim una gràfica que si la veiem veurem la magnitud de la tragèdia. Mira, aquella pujada és la de l'Obama, diguéssim. El verd és el Bush i el vermell és l'Obama. Exacte. Al principi, el deute, això no és ben bé el que deia, que parlava del dèficit, però el deute, es veu que el deute anava baixant, bàsicament perquè la Guerra Mundial, els americans es van endeutar molt, llavors durant molts anys van anar pagant el deute anava baixant, perquè anaven pagant. Aleshores, a l'època Reagan comença a pujar, veieu que després hi ha una petita davalladeta, que és l'època del Clinton, el Bush, el deute ja comença a pujar una altra vegada, però poc, i el gran augment és el tros vermell, que és l'època de l'Obama, un augment brutal. Doncs aquest augment brutal, ell el pot fer, l'any 2008, que és el primer any, el 2009, que és el primer any, 2010, que és el primer any, però el 2010 hi ha unes eleccions al Congrés. I recordeu que va ser aquelles eleccions famoses en què guanya el Tea Party, que són l'ala més radical del Partit Republicà, fiscalment radical, potser no tan religiosos, però sí molt radicals en el tema fiscal, i li diuen prou gastar. I com que li diuen prou gastar, a l'Obama no pot gastar, perquè, insisteixo, la Constitució diu que tu només pots demanar prestat amb el permís del Congrés. El Congrés, de sobte, el guanyen els republicans, perquè recordeu que allà al Congrés hi ha eleccions cada 2 anys, i no van canviar el president, però sí va canviar el Congrés el 2010, i resulta que l'Obama no pot demanar prestat. De fet, amb tot el pressupost que tenia l'any 2010, no passava del juliol. Tots els calés que tenia aprovats, a partir de l'1 d'agost ja no podia pagar els salaris. A partir de l'1 d'agost, si el Congrés no li aprovava un augment del sostre del deute, doncs havia de tancar el govern. Els militars que estaven a l'Afganistan havien de sortir perquè no cobraven, els metges dels hospitals, tothom cap a casa perquè l'Obama no podia pagar. I això els republicans ho sabien. I aleshores els republicans arriben a un acord amb ell, després d'unes negociacions molt dures, unes amenaces de que tancarem el govern, obligarem a tancar el govern, i el dia 31 de juliol, és a dir, un dia abans de que arribin el límit aquest de no poder pagar salaris i tancar el govern del país més poderós del món, doncs arriben a un acord que diu, bé, et deixarem gastar, Obama, per la resta del 2010 i 2011 i 2012, però a canvi de que tu signis amb un paper que canviarem les lleis i que a partir de l'1 de gener del 2013, mani qui mani el Congrés, mani qui mani el govern, mani qui mani, l'1 de gener hi haurà unes retallades brutals. Brutals vol dir
de dimensió proporcional a les que ha hagut de fer el Rajoy. 5% del producte interior brut. Haurà de pujar impostos com ha fet el Rajoy. Haurà de baixar la despesa militar. Haurà de baixar la despesa social. Tot, en conjunt, 5% del PIB, que és més o menys el que ha de baixar el Rajoy. Recordeu que el Rajoy ha de baixar més o menys del 9%, que tenia un dèficit del 9%, ha de baixar més o menys cap al 4 i pico. Per tant, les mateixes retallades que han portat a la crisi espanyola les haurà de fer els Estats Units. Això, per llei, perquè van signar la llei l'any 2011 i entren en vigor a l'1 de gener. Això no pot canviar, això està així, està establert així. Això està establert així. L'única manera seria que el Congrés nord-americà canviés la llei entre ara i l'1 de gener. Quin és el problema? Que tothom està molt content perquè ha guanyat l'Obama, però gairebé ningú s'ha fixat que el Congrés l'ha tornat a guanyar els republicans. El Senat l'ha guanyat l'Obama, la presidència l'ha guanyat l'Obama, però el Congrés és més republicana que abans encara. I, per tant, la probabilitat que es posin d'acord és molt petita. I és d'esperar que a partir de l'1 de gener entri aquesta... Es diu de precipici fiscal perquè, si mireu les despeses o el dèficit del govern, l'1 de gener farà una davallada brutal. S'haurà de reduir per paurots en perdó perquè s'hauran de pujar impostos i s'haurà de retallar. Però clar, tu dius, el Rajoy ho ha hagut de fer, Espanya hi ha hagut una crisi, no només una crisi a Espanya, sinó que la situació d'Espanya, posa nerviosa a Europa. És una crisi, que es va extenent. Els Estats Units són molt més importants que Espanya. Si els Estats Units ha de fer això, ha de fer aquesta retallada, aquesta política d'austeritat, passarà allò que ho dic en termes d'una altra manera, però allò que la General Motors estornuda i el món es constipa, passarà això? És a dir, que la crisi als Estats Units pot acabar sent una crisi mundial per culpa d'això? Sobretot ara. L'any 2008 els Estats Units van entrar en crisi, recordeu la crisi de Lehman Brothers i tal, van entrar en crisi, però la resta del món estava molt bé. La Xina estava creixent, els altres països emergents, Brasil, Rússia, tota Àfrica anaven creixent rapidíssimament, Amèrica Llatina estava superbé, Europa encara no havia entrat en crisi, per tant, als Estats Units va començar una crisi, però el món va patir, però no va patir molt. Després, Europa va sortir una altra crisi, jo crec que no és la mateixa crisi, és una crisi més hipotecària a Espanya, que hagués hagut la crisi igual encara que no hagués hagut dels Estats Units, però Europa entra en crisi, de la qual encara no hem sortit. Els països del sud, òbviament, estan molt malament, estem molt malament. Els països del nord, a poc, estan començant a entrar en crisi, a Europa, però fixeu-vos que a la Xina i els països emergents ja no estan creixent. Xina i països emergents no estan tan bé com l'any 2008, no tenen la capacitat de reacció que tenien el 2008, Amèrica Llatina ja no està creixent com abans, i per tant, en un món en el que no estem ben bé del tot, si la gran locomotora nord-americana fa una davallada i cau en el precipici fiscal, això ens pot arrastrar tots, perquè ara ja no estem en terra tan ferma com abans, i això ens pot arrastrar a tots cap al cataclisme. És possible que hi hagi un equilibri de Nash, i que el Congrés nord-americà, veient que si fan això... Tot caurà com un fitxes de dòmino. Tot cau, doncs és possible que canviïn. Digue'm una cosa per això, ara farem una pausa, però digue'm una cosa. Si hagués guanyat Romney, això no hagués passat? O estaríem en la mateixa situació? No, la llei seria la mateixa. El que potser seria diferent... Romney tenia més facilitat per negociar amb els seus. Exacte, seria la capacitat de negociar entre ells, perquè, clar, recordeu que els republicans el que volen és fer quedar malament el president. Clar. I si... Això el porten fins al precipici. El porten amb ell fins al precipici. Però, clar, pot ser que... També pot ser que, i això és la bona notícia, que als Estats Units només pot ser escollit 2 vegades. Per tant, tots els republicans ja saben que l'Obama ja no el poden putejar, perquè ja no està buscant la reelecció. I, per tant, l'objectiu aquest de fem trontollar l'economia perquè així la gent li doni les culpes a l'Obama perquè així perdi les eleccions, això ja ha desaparegut perquè ja no hi ha eleccions. I és per això que deia que l'equilibri de Nash en aquests moments potser apunta que el Congrés nord-americà igual s'estova, però té un mes i mig. Escolta, aprofitem que ha dit que això és una cosa positiva per fer una pausa. I després, d'aquí res, 2 minuts, tornem. Fins ara.
tarda, hola a tots, com esteu? El món està mogut, això ja fa temps que ho està. I aquesta setmana, déu-n'hi-do les coses que han passat. Als Estats Units, per exemple, Barack Obama no tindrà ni un minut de descans ara que tornarà a ser president dels Estats Units, perquè haurà d'enfrontar-se a una situació econòmica que podria arrossegar el món. Es diu el precipici fiscal. Què vol dir això? De seguida ho sabrem. A Europa ens diuen que tenim crisi encara per anys. I a Catalunya avui comença una campanya electoral que pot donar embranzida al procés per crear un estat català. Un estat que diuen alguns que quedaria fora d'Europa i sense poder pagar, per exemple, les pensions. És el moment d'aclarir conceptes i això ho farem avui amb el nostre economista de capçalera, el Xavier Sale Martín. Bona tarda, Xavier. Bona tarda, Tian. Bona tarda. Ja sabeu que el Xavier viu a cavall entre Nova York i Catalunya. Els últims temps ha estat a Nova York i allà, per exemple, ha viscut el pas del Sandy, aquest huracà que ha provocat... Normal. No seria normal, però la veritat és que jo confesso que no sé què diuen les lleis, més els tractats internacionals, tot aquí, ara tothom està traient trossos de legislació que indiquen una cosa o una altra. A mi em dóna la impressió que, com que no hi ha precedent i no està escrit enlloc, ningú no en té ni idea i que, per tant, és una cosa política, és una cosa que s'haurà de negociar, és una cosa que s'hauran de seure a la taula els representants catalans, els representants espanyols, els representants europeus i, entre tots, negociar. I, per tant, jo tot això m'ho miro des del punt de vista polític, des d'aquest punt de vista de negociació. Què és el que defensarà cadascú al moment en el que es vegin abocats? Això no vol dir que ara els espanyols no tinguin tots els incentius del món a dir que hi haurà catàstrofes i que tot serà... Perquè ells el que no volen és que votem. Ells tenen pànic que votem. I com que no volen que votem, ens volen acollonir per dir no voteu, perquè si voteu i us equivoqueu, mireu tot el desastre que us passarà. Jo, des del meu punt de vista, crec que no hauríem de renunciar, no com a catalans, com a ciutadans del planeta Terra, no hauríem de renunciar. Una autèntica catàstrofe a la costa est dels Estats Units i del qual hem vist imatges impressionants, com per exemple aquesta portada del New York Magazine en què es veu la meitat de l'illa de Manhattan completament a les fosques, que devia ser impressionant, Xavier, estar a la ciutat i una ciutat com Nova York col·lapsada, no? Sí. Era impressionant el silenci que se sentia. Jo, afortunadament, estava a la meitat lluminosa, perquè jo estic a la part nord de la illa, però la part sud no només es van quedar sense llum, sinó que es van inundar perquè van tenir la mala sort que va arribar l'huracà just el dia de lluna plena i just el dia a l'hora de la marea alta. I tot combinat va fer que l'aigua del mar pugés, em sembla que va pujar fins a 4 metres, i clar, tota la part baixa de la ciutat, la que està més a la vora del mar, va quedar inundada. Ara està tot normalitzat? Ja funciona tot? Jo ja fa 4 dies que he marxat, però em sembla que ja començava a estar la cosa bé, però avui ha començat la neu. Avui ha començat una gran tormenta de neu i, clar, la gent que està sense casa i a sobre amb aquesta nevada, doncs no marxes. El que diuen és que si tu no ets europeu i vols entrar, llavors hi ha un procés. Però, clar, els ciutadans que ja són europeus, els que ja tenim la ciutadania europea, les empreses que estan aquí i que gaudeixen d'uns drets per poder comerciar, per poder vendre a tota Europa, les grans multinacionals alemanyes que han pagat milions per estar aquí i que, per tant, ja tenen un entorn legal, els ciutadans que ara ja han gaudit de la llibertat de poder anar a qualsevol lloc de l'espai Schengen, poder demanar prestat a qualsevol banc d'Europa perquè hi ha llibertat de moviments de capitals, tot això, tots aquests drets, a mi que Europa de sobte te'ls tregui, simplement perquè Espanya li ha agafat una rebequeria de dir és que us vamos a vetar, a mi no em sembla que lògic, perquè Europa, precisament, s'ha volgut sempre destacar, tot aquest projecte s'ha fet per defensar la democràcia i la llibertat de la gent. I, per tant, que ara de sobte tot això canviï i a una sèrie de ciutadans els hi treguin els drets, em sembla que no passa bé. La gent que conec, familiars i amics, i alguns amics que coneixeu vosaltres i coneix tothom que estan per allà,
avui, aquest migdia, de moment estan bé. Ah, estem més tranquils, doncs. Tot i que sembla que... Aquestes són imatges de la nevada d'avui a Nova York. Ah, no, això són inundacions. Això és inundacions. Després veurem alguna imatge de la nevada. Els Estats Units han estat notícia pel pas del Sandy, però aquesta setmana, per les eleccions, després en parlarem d'aquests reptes que afronta aquesta nova presidència d'Obama. Però ara centrem-nos a Catalunya, perquè avui aquí comença una campanya electoral que, en funció de com quedi el Parlament, pot ser un pas més cap a la construcció d'un estat català. I ja veus que diuen això, que Catalunya quedaria aïllada del món, que no formaria part de la Unió Europea, que s'aixecarien fronteres, que s'haurien de posar aranzels, fins i tot que no es podrien pagar les pensions. Volem aclarir conceptes avui amb el Xavier i, per començar, aquesta afirmació que hem sentit molt sovint, que és que en cas que Catalunya fos independent, quedaria fora de la Unió Europea. Tu dius que no. Jo dic que no, diguin el que diguin les lleis. A veure, d'entrada, les lleis no diuen res. Els precedents històrics no diuen res, perquè no n'hi ha cap. Les lleis no diuen què passa si tu ets europeu i